De la mateixa manera que diem que hi ha contes per ser explicats a la vora del foc, també podríem dir que hi ha un tipus de contes que són per ser explicats dalt d'un tren. Llavors aquest recull que ara presento, de La vida per rail, estaria format per contes que giren al voltant del fet del viatge o del tren, sobretot. I llavors hi hauria uns contes que passen a dalt del tren mateix, o que un personatge que puja dalt del tren els explica, però també n'hi haurien que passen a l'estació de partida o al punt d'arribada. Cada història té una forma diferent, perquè la forma una mica ja li ve demanada pel contingut de la història. La preocupació principal d'aquestes narracions per mi és el plaer del lector. Llavors, aquest plaer no vol dir posar-li les coses sempre molt fàcils, però sí que vol dir intentar seduir-lo, donant-li l'oportunitat de que ell participi en la conclusió del conte. Una mica és la preocupació que sempre m'ha guiat a l'hora d'escriure, que és proporcionar el màxim plaer al lector.